Estaven tots els alumnes a la classe i el professor diu: A recollir! I quan estaven recollint, 6 alumnes demanen d'anar al lavabo. Puc anar al lavabo? D'acord. Puc anar al lavabo? D'acord. S'entretenen jugant a cromos uns 10 minuts. Quan tornen a classe no hi ha ningú. Correm, abans de que ens tanquin. No podem obrir la porta, està tancada en clau. Anem a la sala de professors a veure si hi ha algú. Hi ha una pista i un rellotge. Marta, llegeix la pista i luego jo intentarem esbrinar el que és el rellotge. Val. Ja sé que vol dir rellotge, és el temps que ens queda perquè s'apaguin les llums si ens quedem tancats a les fosques. La pista és que mirem el mes de gener al calendari. És un nen fent exercici. Anem cap al gimnàs. Ja al gimnàs. Aquí, a la porta, cosa que s'ha de fer, no toparíem trampolí. Ho superarem? És molt difícil. Esclar que sí. Doncs vinga! Entremig del matalàs hi ha una pista. Ja ha dibuixat un ordinador. Hem d'anar a informàtica. Anem! Allà al fons hi ha un ordinador encès. És una pista. Aneu al lloc on vau aprendre a llegir. Anem a P5. Ràpid, queda poc temps. Hi ha els alumnes sota l'abecedari. És codi binari. Jo sé llegir el codi binari, deixa'm veure. Posa menjador. Doncs anem com al menjador. Separem-nos. Anem a mirar per totes les taules a veure si trobem alguna pista. Bona idea. Allà, a aquella taula, hi ha una pista. Anem a mirar-ho. Pista. Aneu al lloc on els nens i nenes petits corren i juguen. Anem al pati dels petits, segurament trobarem alguna cosa. Tens raó. Si no hi ha ningú, és veritat. Anem a veure si trobem alguna pista. Mira, he trobat un sobre. Ja vull llegir-lo. Diu, ves al lloc on es marquen els gols. És a la porteria de futbol. Hi ha alguna cosa. Posa que hem d'anar al vestuari.
està? Diu... On feu el repàs de matemàtiques? A la sala Roca i Pi. Anem! Anem a buscar. He trobat una pista. Què és? És un drac. Jo també he trobat una cosa. És una rosa. Ja sé què és. Hem d'anar a la sala Sant Jordi. Anem a buscar per tota la sala si trobem alguna cosa. Saps què? Que jo ja estic cansat. Ai! Crec que he trobat alguna cosa en aquesta cadira. Què ha passat? És una clau. No te pot servir. Podem provar a veure si és la clau per sortir de l'escola. Anem! Ui, que no m'he portat ràpid. Ens llaman les mans. Te lo abro. Hem sortit! Hi ha un candau de 3 xifres. Hem de buscar 3 números. Repartim-nos i busquem. Jo vaig al jardiner. Hi ha un paper amb un número. És un 6. Escolteu, a la porta de l'església hi ha el número 8. Mireu, aquí també hi ha un paper amb un número. És el 5. Provem aquests números en el candau. Sí! Sí, vinga, va! Ja ho obro jo, que tinc molta sort. Un 6. Un 8. I un 5. He buscado tanto que ya me he perdido. Dudo que lo sepas. Ya no sigo el hilo.